herba que és molt rica en àcid oxàlic, per tant hi ha que anar un poc en compte perquè és un poc indigest per nosaltres. L'agret també és ric en àcid oxàlic. Què vol dir? Que els xiquets sempre hem tingut l'agret en la boca i jo mai he escoltat cap problema per l'àcid oxàlic en els xiquets. S'hauria de consumir moltíssim perquè ens donarà problemes. De totes formes s'ha de tindre en compte aquestes coses per no abusar d'elles. Esta es diu la pardella, entonces també crua no es podia menjar, seria guisar també, per exemple, esta s'utilitzava molt per a fer arrosos, perquè com veieu que és així més consistent, la fulleta s'utilitzava per fer uns arrosos o guisos, o també per a fer pastissets o coques mesclant-les en altres. Pardella o paradella. Ara quan creix un poquet més se li fan com unes entraetes ahí, no es redona totalment, li se fan com unes entraetes. No sé si alguna ja haurà començat a eixir-li, No, encara no. I bé, perdoneu que vos pague per comentar-vos sols una, però diguem que era així un poc, no? La gent anava fent herbes al tall, no anava a buscar... Me'n vaig veure per encisams i fer una cabassada d'encisams, sinó que feia herbes i depèn de què collia, després cuinava d'una forma o una altra. Vaig intentar acostar-vos esta, si no em mata. Pai, vos si tenim un disgust. La malva, perquè la malva sí, no s'ha tingut mai costum de menjar la fulla. En canvi, algú recordarà que els formatgets o panets o carabassetes, depèn de lloc, li diuen d'una forma o una altra. Pues algú recordarà que aquests xiquets sí que se ho menjaven. Es lleva el que és la fulleta ja i això es va menjar. Això no és aspre ni res, està bo, sap bo. Per això sí que així se tenia molt costum, però en França s'utilitza tota la planta. En França també s'utilitza el que són les flors també són comestibles, no amaguen ni res, i són molt tonificants. I també el que utilitzen és la fulla. La fulla sense el tall este, perquè això ja és massa fibrós. Entonces s'agafen les fulles de xina i es bullen bé. No cal bullir-les 2 vegades, perquè el problema no és que amaguen, el problema és que és molt fibrosa. Entonces, al tindre les fibres tan grans, s'ha de bullir temps, no 2 vegades d'aigua, sinó un poc més de temps de lo normal. I es poden fer després en les fulles que mos queden unes cremes, o també per a pastissos o coques. La crema de malva, jo ne vaig fer una i està molt bona. Vaig fer una crema de malva i alls porros, a veure si en veurem algun, i estava deliciosa, deliciosa. I el bulb no s'utilitza? El bulb de la malva? Sí, pregunte. No ho sé, de fet no sé ni si té bulb. Home, té un toc... Vai, sí. Quan neixen els os de taronxer... Bueno, sí, la soca la fa grossa, això sí. Però no sé la veritat si l'arrel... No ho he llegit ni ho he escoltat en cap lloc, la veritat.